I a Caldes de Montbui, la policia local va detenir la mitjanit del dissabte un home de 28 anys, veí de Caldes, que va ser enxampat infraganti pels agents mentre venia droga a prop de la plaça de Lluís Companys. En l'atenció, es van decomissar diners en metàl·lic, en bitllets petits i 5 dosis de droga preparades per vendre. Dos dies després, la policia de Caldes va detenir un home de 34 anys, veí de Pineda de Mar, per un delicte de danys patrimonials per haver causat danys en un taxi. Mentre es feien les diligències, els agents municipals van veure que l'home, que tenia nombrosos antecedents i també tenia pendent una ordre de detenció, a la qual van donar compliment en la mateixa actuació. Tornem a lo mateix. O alguna cosa.